Al voltant d'uns 1.500 alumnes dels col·legis de Benicarló participaran al llarg de les properes setmanes en les jornades sobre educació vial organitzades conjuntament per la Policia Local i la Direcció General de Trànsit. L'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, ha apuntat que la iniciativa finalitzarà amb una festa final a la plaça de la Constitució, alhora que ha remarcat el recolzament de l'Ajuntament a aquest tipus d'activitats. Previsiblement passaran sobre 1.500 alumnes de tots els col·legis d'ací per a tindre aquests cursillos, i que això també tindrà la seva continuïtat en un dia també d'educació vial en la plaça Constitució, promogut també per la Fundació Bancaixa, que torno a reiterar el meu agraïment. Bueno, són cursillos en què Benicarló sempre està en el primer lloc en aquests actes, i bueno, crec que és satisfactori per a tots i sobretot per als xiquets, per a que deprenguen i tinguin la sensibilitat de lo que és una senyal de tràfic i com n'hi ha que circular per la ciutat per a evitar pues, mals majors o perills que se puguen sorgir durant sempre que vas pel carrer. Per la seva banda, el regidor de policia, Marcos Marsal, ha demanat paciència als ciutadans amb les obres de l'Avinguda Catalunya i Hernán Cortés, les quals duraran 8 i 10 setmanes respectivament. A més, el mateix Marsal també ha comentat que les obres del carrer Colón també s'encetaran en breu després d'haver-se solucionat el tema de la seva adjudicació. Degut a que l'empresa que s'hi havia adjudicat pues, havia renunciat a l'obra, pues, hem hagut d'iniciar un nou procediment. Entonces ja hem contactat amb l'empresa que farà l'obra, que en este cas és l'Ubassa. Vam estar parlant amb ells, entonces ja hem iniciat el procés d'adjudicació i en esta setmana pues, ja sabrem el dia d'inici d'obres. Nosaltres ens agradaria que en comencen el més aviat possible. Com a fecha tope d'inici d'obra ens han ficat el dia 10 de novembre. A més, des de l'Ajuntament de Benicarló han informat de la posada en marxa de diferents pilones per evitar el trànsit de vehicles pel centre de la localitat.